Per la mare de música, perquè el pianista Andreu Riera va presentar ni passada al Teatre Xesfortes de Palma el seu darrer treball, Cinema per a tres. La música, composta per Rafael Aguiló i produïda per Joan Bibiloni, va aconseguir conduir el públic assistent per un viatge entre melodies mediterrànies, fresques, transparents, brillants i relaxants, també íntimes. Cinema per a tres ha estat finalista, per cert, dels Premis Enderroc Balears 2018 com a millor edició clàssica. Durant el recital, Riera també va interpretar altres obres d'Aguiló, incloses en l'edició Vora mà del 2009.